importante. Lluitant pels drets de la dona? Sí, això sempre, encara que no. De funcionamiento de las instituciones, de las organizaciones que funcionan al clasismo, el racismo, el eranismo o la manipulación administrativa de subordinación. El pensament feminista i 2 segles de lluita organitzada calin la falsa equidistància del ni masclisme ni per... Ja, jo també, però bueno. importante.